Bon dia, habitantes de la red, habitantes del mercat, a tothom, molt bon dia. Avui estem a Tarragona, estem gravant al Mercat Central de Tarragona. Espero que us agradi. Esmorzarem amb el Josep, coneixerem les parades. Voleu venir? Dijous de mercat, Mercat Central de Tarragona. Som-hi, em seguiu? Vinga, som-hi. Habitants de la red, habitants del mercat, ja són 2:15. Ja hi som dins del mercat de Tarragona. Ja comencem a veure un mercat renovat, un mercat que des de la seva restauració al 2017, 2 anys de vida. És molt maco el mercat de Tarragona. Us convido a que vingueu a visitar-lo. Val molt la pena. Ens donen la benvinguda al Mercat de Tarragona. I ara, si voleu, anem a conèixer amb el Josep i la seva gent del xiringuito del mercat. Anem a esmorzar amb aquest bar tan maco, el xiringuito del mercat. Entrepans calents, esmorzars de forquilla. Voleu conèixer el Josep? Bon dia, Josep! Hola, bon dia! Què tal, com estem? Arrencant el matí. Arrencant el matí. Un dijous, 9:15, ens fa la benvinguda al mercat. Un mercat nou. Si no m'equivoco, fa 2 anys que esteu. 2 anys i 4 mesos. Vosaltres, Josep, el vostre bar, el vostre xiringuito del mercat, quants anys porteu fent la vostra feina? 22. 22 aquí i em portava uns altres 30 fora al carrer. Molt bé. Sempre dedicat... Tradicionalment ja vinc de família de barmats o de tindre... Molt bé. Sempre esmorzars de forquilla, esmorzars de plats, dinars... Dinars, vendre xutxes, gelats... partides de cartes, de tot. És de tradició familiar. Sí, perquè això ja venim d'un bar de poble que allà era un local social on s'hi celebrava de tot, des de menjar, beure, de tot, reunions de tot tipus. Josep, ara mateix, qui formeu part del xiringuito? Aquí formem part jo i la meva senyora i llavors som un equip de 5 persones més. Per cobrir aquest horari tan ampli que tenim des de, I tant. De les 6:30 del matí que arribem fins a les 10 de la nit que acaben de netejar i recollir les altres noies, doncs som un equip de 7 persones. Escolta, Josep, per mi és un plaer estar dijous de mercat al Mercat de Tarragona. I jo que vosaltres hàgiu vingut i que disfruteu d'aquest estat. Anem a esmorzar. Molt bé. Moltes gràcies, Josep. Vinga, moltes gràcies a tu. Adéu. Quina carta. Entrepans, esmorzars de forquilla. Escolteu, mireu quin bé de Déu m'ha preparat el Josep i la seva dona. Uns fassolets estan cuits al mercat, són d'aquí, de Tarragona, i els disfrutaré amb molt de gust. Fassolets amb un tomaquets, uns pebrotets i botifarra, amb un bon vi de la terra i un oli també d'aquí. Això no té preu, de veritat us ho dic. Un bon oli de la terra, un rajolinet ben bo, oli del Camp de Tarragona, així una miqueta, escolteu, vaig a fer un tast d'aquest magnífic plat. Acosta't, acosta't. Avui tinc la sort i li dono les gràcies a la meva ajudanta avui, la Eva Petonet. M'està ajudant molt. Anem a tastar aquests fassolets. Sabeu què us dic? Coqui, coqui. Habitants del mercat, habitants de la red, a la vostra salut. Des de Tarragona, mireu quin mercat més xulo.
amics i amigues. Val molt la pena. Mercat Central de Tarragona. Eva, fes un primer plano d'aquest esmorzar tan fenomenal. Genial. Coqui, coqui. Escolta'm, han acabat d'esmorzar? Voleu conèixer la gent del Mercat de Tarragona? Doncs vinga, em preparo, agafo una miqueta de força i som-hi. Dijous de Mercat, per tots vosaltres, al vostre canal. Salut! On estan els fesolets? On està la botifarra? Coqui, coqui. Xiringuito del Mercat, Tarragona. Josep, moltes gràcies. Amics i amigues, un mercat, com no podia ser d'una altra manera, turístic i molt internacional, tot i que les parades són de la gent del barri. Si veieu, fem una passada i la gent és la que ve a comprar, la gent del voltant del Mercat de Tarragona. Però hi ha una curiositat, una de les parades més curioses que tenim, el sushi del mercat. Ho veieu? Aquí podeu trobar el vostre menjar japonès. Ho teniu tot aquí. I podeu demanar el menú del dia. Podeu agafar el vostre menjar, us el preparen i us l'emporteu o us el mengeu aquí mateix, que està molt bé. Una parada de les guapes guapes. Mireu com prepara les safates de sushi. Sushi. La tonyina fresca. Estan a tope, treballant a tope. Ho veieu? Mireu. Bon dia, com estem? Bon dia. Escolta'm, això que jo no ho tinc gaire clar, el plat que es munta de dintre a fora i de fora a dintre, com es diu el que estàs preparant, de fora a dintre? De fora a dintre? És un maqui, normal i curt. Un maqui, vale. És que jo ben bé no sé com va, perquè sé que hi ha alguns que es fan amb l'envoltori cap a fora i els altres cap a dintre. És aquest. Ah, perfecte, perfecte. I aquest té un nom? Aquest és un maqui, normal i curt. Un maqui, normal i curt. I això que estàs preparant tu? Això són uramakis, que és el que porta l'arròs per fora. Per fora, vale, vale, vale. Sí, que hi ha diferència, eh? Els amants del sushi ja ho deuen saber. Jo és que m'agrada molt, per això, però desconec una miqueta. Escolteu, moltes gràcies. De res. Bon dia. Bon dia. Quin és el teu nom? Dani. Dani. Estàs preparant aquí una safata de bon pernil, eh? Sí, vaja, jo pot ser. Primet, eh? Com ha de ser? Vaja. Molt bé, Dani, gràcies. Oh, molt amable. Mira. Escolteu, per tots vosaltres, eh? Nyam, nyam.
Gràcies, Dani. Vinga, adéu. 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 Aquest és un negoci completament familiar. Són, em sembla que són 5 germans. Se van fer càrrec en el seu moment del negoci i tenen, em sembla que tenen unes quantes parades i és molt bona carn, molt bon tall. Ho sabeu aquí a Tarragona. Bé, a Carns Bertran trobareu a la Montse, que és la Montse, és la presidenta, si no m'equivoco, de l'Associació de Comerciants del Mercat de Tarragona. Bon dia, Montse. Bon dia. És així, doncs? Bueno, som de... és una de concessions. Una concessió. És una associació de concessionaris de Tarragona. I tu, d'alguna manera, Montse, és la que t'encarregues de coordinar que tot vagi bé al mercat? Això mateix. Bueno, que vagi bé, no. Bé, ja va. Ja va. Ja va solet. Marxa molt solet. Bé. Molt nosaltres, bé. A més, som una petita associació que el que fem és ser interlocutors amb l'empresa gestora de l'Ajuntament. Si no m'equivoco, porteu des de la restauració 2 anys. Des del 2017, és exactament possible? Aquest març, el dia 16, va fer 2 anys. I vosaltres considereu que ja una miqueta ja esteu assentats ja? La gent, trobeu que les parades ja estan contentes? Tothom està funcionant perfectament, al 100%? Sí, bé, nosaltres hem agafat el rol i anem fent. Són horaris una miqueta durs, s'han d'anar portant i... s'ha d'anar arreglant una miqueta. Sí, és un horari molt extens. Aquest horari fa que sigui una miqueta més dur, però anem fent. T'he de dir que m'agrada molt, tant l'estètica del mercat. Ara espero veure a les 12 el Carrillón, espero veure'l. I m'agrada molt, Montse. La teva parada, què m'expliques? Porteu... és una generació important. Entre germans, pares, i algú hi ha llegit, eh? Primera generació. Molt bé. Però del 1976. Va començar el meu germà gran i així m'han seguit fins a 5 germans. Molt bé. Encara estem els 5 treballant junts. Tant aquí al mercat com a Tarragona? Tenim una parada més fora del mercat, en un barri d'aquí molt a Portet, i una altra en un poblet també a Olabra. Escolteu, Montse, perdona. Ens veiem a dijous de mercat. Vinga, doncs. A YouTube. Estarem. Moltes vinga, gràcies. Productes de la terra. Ho veieu? Mireu quins tomàquets més macos amb aquesta parada tan xula. Bon dia, com estem? Molt bé. Escolti'm, perdoni, quin és el seu nom? Mercè. Mercè, quants anys fa que us dediqueu al mercat? 43. 43 anys. Ara fa 2 anys que han restaurat el mercat. Sí. Com us trobeu al mercat? Molt bé. Molt bé. Molt bé. Costa d'adaptar-se, però perfecte. Home, el que no es costa és l'horari. Però el demés, perfecte. Déu-n'hi-do l'horari, eh? De matí i tarda aquí a tope. De matí i tarda. Bueno, Mercè, moltes gràcies. No hi ha de què, bon dia. Bon dia. Bon dia, Carme. Bon dia. Bon dia, Víctor. Preparant el matí? Sí, esperava que vingui. Ja està tot a punt, eh? I tant. Molt bé, gràcies. Thank you.
se'n recordeu del Mercat de Reus? Doncs bé, a Tarragona les Marietes també hi són aquí. M'agrada molt la indumentària. Que passada. Bon dia, noies, com esteu? Bon dia. Arrencant el dia, eh? A tope, aquí sempre a tope. 77. Escolteu, les Marietes aquestes són genials. Molt bé. Ja veiem les primeres clientes del mercat. Bon dia. Escolteu, Angelines e Isaac, sou vosaltres els protagonistes? No, jo sóc l'Isaac. Ah. I tu, quin és el teu nom? Anna. Anna, molt bon dia. Escolteu, veig que teniu carn de poltre i de cavall. Sí. Molt bé, no podia faltar al mercat. No va faltar carn de cavall al mercat. No. Estem acostumats a la vedella, però déu-n'hi-do el cavall. El poltre. El cavall. Sí, senyor. I feu hamburgueses, feu qualsevol tall. Salsitxa, xistorra, mantequilles, tenim embotits... Xistorra també, Isaac? Xistorra, mira, aquí la tens. Xistorra, llangonissa... Molt bé. Ostres, tu. Molta cavall. I si el que voleu és tot de formatge, hi ha un fotimer de formatges. Aquí sí que realment hi ha de totes les marques, de tots els colors. Ho veieu? Bon dia, noies, què tal? Com estem? Com va? Com us dieu? Marta. Marta. Begoña. Begoña. Escolta, teniu molts formatges, eh? Bon dia, què tal? Aquí preparant unes gambetes pelades? Sí. Que s'ho trobin molt bé el client, eh? Tot preparadet. Tot preparadet. Escolta, com us dieu? Rosa. Rosa. Sí. Molts anys dedicada al peix? Bastants, 35. Molt bé, molt bé. Bon dia, com estem? Hola, bon dia, molt bé. Quin és el teu nom? Isabel. Isabel, sí. També molts anys dedicada al peix. Bueno, no tant com ella, però de vida, sí. Molt bé. Escolteu, gràcies, eh? Ah, vale. Aquesta feina val molt la pena. Ens ho trobem tot fet. Moltes gràcies. Després de les compres que esteu fent, heu de venir al Café Bar Colón. Eh? Feu un bon cafetonet. Bon dia, com estem? Bon dia, molt bé. Què tal? Per aquí, treballant. Com va el matí? Molt bé. Molts cafès? Sí. A tope, eh? Sí. Quin és el teu nom? Eduard. Eduard. Escolta'm, a dijous al mercat ens trobarem. Molt bé. A partir del setembre, a YouTube. Molt bé, gràcies. Molta gràcia, molt amable. Heu de venir a fer aquí el cafè. Aquesta hora del matí, falten 5 minuts per les 10 del matí, hi ha un gran ambient al mercat de Tarragona, molt bon ambient, i la gent comprant al mercat, això és el que s'ha de fer. Una mica de turisme, que tampoc no està malament, però controlat, eh? El mercat de Tarragona. Com us dieu? Conxita, quants anys porteu al mercat? 40. 40 anys. Sempre venem aviram, ous, de tot tipus? Sí. Molt bé. Ecològics, de tota mena. Gràcies. De guatlla? Sí. Molt bé. Una mica de tot. Conxita, moltes gràcies. Gràcies, que estigui bon dia. Gràcies, Conxita. Vinga, per riure, ara t'ha passat això per riure. Vinga. Ara se m'ha amagat ella, eh? Se m'amaga. Ah, vale, vale. Què tal, com va? Bé. Te reies de la Conxita que sortia per la tele, eh? Ara surts tu, eh? Ara surto jo. Com et dius? Merche. Merche. Bueno, molt bé. Escolta'm, quin és el teu nom? Gràcies. Bon dia. Quin és el teu nom? A mi m'ha donat molta vergonya. Sí? Te fa vergonya? Me dic Fernanda. Molt bé, Fernanda. Escolta'm, un plaer. Teniu una fruiteria i fruits secs molt maca, eh? Gràcies. I si el que voleu és bona xocolata, bons postres per diumenge, per dissabte, ho trobareu aquí. Com us dieu? Mercè. Mercè.
Vosaltres us dediqueu a la xocolata, bàsicament. Sí, xocolata i bueno, postres també. Postres, clar, sí, molt sí. Bé. El client, què tal? Molt bé, aquí a Tarragona s'ha estat molt bé perquè hi ha poques pastisseries. Això està bé. I de qualitat, perquè bueno, fleques i això n'hi ha moltes. Però pastisseries de pastis individuals, per aniversari, de bodes, hi ha poquetes. I aquesta estem a Torredembarra. Alguna coseta cuidada, molt cuidada, sí. Per lo que veig. A estupendo, sí. Això cal. Gràcies, molt amable. Veieu el que ens està dient, eh? Pastissets especials per una celebració, per lo que vulgueu. Bombonets, eh? Moltes gràcies. A Cal Joan, eh? Vinga, al mercat. Ara a les 12 en punt s'obrirà el Carrillon i veurem els personatges que formen part d'aquest pas doble a les 12 en punt. Cuidado, que viene el palito. No sé qué se hizo antes.
amics i amigues del canal, amics de Dijous de Mercat. Heu vist? A ritme de pas doble hem acabat aquest mercat avui amb molt de gust i molt de carinyo. Ens han tractat molt bé la gent del mercat. Gràcies a tots i ens veiem al proper mercat. Dijous de Mercat. Gràcies, senyora.